Benvinguts al Friki Online Càpsula 304. Ens anem a Norma Editorial i parlem d'una d'aquestes novetats que podeu trobar en l'unboxing d'aquest mes. Apocalyptic Girl. Apocalyptic Girl de Andrew McLean. Una àrea per al fin de los tiempos. Una àrea per al fin de los tiempos és un subtítol amb truc. Què és Apocalyptic Girl? Apocalyptic Girl és l'obra pretèrita d'aquest autor que va fer Heartlooper, aquesta sèrie que està funcionant molt bé a Norma, i aquí és la seva obra anterior. És una obra pretèrita que funciona molt bé, és una obra autoconclusiva amb aquest format de comic book, però amb tapa dura, això sí, i amb extras, com sempre ens tenen acostumats, amb extras on trobarem il·lustracions inèdites, esborranys i dissenys de personatges, amb una portada que, a més, mola perquè és doble. Què és Apocalyptic Girl? Apocalyptic Girl és una història de ciència-ficció on una noia que es diu Aria, d'aquí ve la broma del una Aria per al fin de los tiempos, és una noia que es diu Aria i que viu amb el seu gat en un món apocalíptic, post-apocalíptic, perdó, té que cercar un objecte. Aquest món està en constant lluita entre diverses tribus i ella està completament a part de tot això cercant aquest objecte que després, al final, sabrem què és i per què serveix i exactament quina és la seva missió. Còmic molt dinàmic, amb uns colors ja molt típics d'Andrew McLean, que són aquests colors molt pop, i amb un estil de dibuix que ens pot recordar fins i tot a autors com Cabanes. Personatges molt ben treballats amb aquests colors tan potents, amb alguna doble space splash bastant espectacular que trobarem per aquí. O no. Mira-la, va, per exemple. Bam. Història de ciència-ficció, un divertimento que comença i acaba i que, ja us dic, per fans d'aquest autor el disfrutareu molt i per qui no el conegui és una bona manera de conèixer aquest autor i el seu estil particular de dibuix que funciona molt bé. Salut i a llegir còmics!